Hola a tots i totes, una setmana més som aquí amb una nova proposta artística. En motiu de la celebració de la Fira Modernista de la nostra ciutat, hem decidit dedicar aquesta entrega a Ramon Casas. Ramon Casas, pintor, dibuixant i cartellista, va ser un dels artistes més rellevants del modernisme català. Fa uns anys, el Centre Cultural Terrassa va exposar una col·lecció de cartells publicitaris de Ramon Casas. Així, la nostra proposta és fer un cartell publicitari amb aires modernistes. Ramon Casas va ser el gran pioner del cartellisme i el disseny gràfic a Catalunya i va guanyar diversos concursos convocats per les grans marques del moment, com Anís del Mono o Codorniu, entre d'altres. Nosaltres ens hem inventat un perfum, Madre Selva, i us proposem que en dissenyeu un cartell. Per ajudar-vos en el disseny, us direm que és un perfum amb aroma floral i un preu elevat que només les dones de la burgesia poden comprar. Esteu preparats per començar? El taller que us proposem aquesta setmana és molt senzill a nivell de tècnica i materials. Us proposem fer un collage amb un seguit de materials que posem a la vostra disposició i que podeu descarregar des de la secció de comentaris de YouTube. Aquí trobareu tot un seguit de dibuixos que us ajudaran a dissenyar el cartell. Tot i així, si no teniu impressora o voleu deixar anar la creativitat, podeu fer el cartell dibuixant vosaltres mateixos tots els elements. Però, a veure, parem un moment. Vosaltres sabeu com fer un cartell? Quins elements hi han d'aparèixer? Fem un llistat? Primer de tot hi ha d'haver una imatge impactant. El modernisme utilitzava habitualment la imatge de la dona per il·lustrar qualsevol cartell. En segon lloc, no hem d'oblidar escriure el nom del producte que estem anunciant, utilitzant una tipografia gran i cridanera. Durant el modernisme es van posar de moda les tipografies de formes orgàniques i amb motius florals. També és important posar-hi un missatge breu però contundent en format d'eslògan. Un altre element és el color. Hem de treballar una paleta de colors que s'ajusti al missatge a transmetre. I per últim, però no menys important, hem de treballar la composició, és a dir, la disposició dels elements sobre el paper. Els artistes modernistes utilitzaven elements diversos com marcs florals o cercles ornamentals per estructurar la composició. Ara sí, ja estem a punt per fer el cartell del perfum Madre Selva. Molt bé, de tots els dibuixos que tenim i que vosaltres podeu descarregar, hem seleccionat aquests. Penseu que a l'hora de triar les il·lustracions heu d'imaginar quina composició fareu. Per aconseguir-ho, feu un esbós que us ajudi a estructurar les idees. Doncs sí, ara ja és l'hora de retallar i enganxar. Som-hi! Bé, ja ho tenim. Què us sembla? Hem seguit l'esquema de l'esbós i ha quedat prou bé. Ara ens queda la part més divertida, aplicar-hi el color. Sou a punt? Voilà! Aquest és el resultat. Nosaltres hem utilitzat ceres aquarel·lables que ens han donat un acabat brillant. Vosaltres podeu utilitzar qualsevol material que tingueu per casa, rotuladors, llapisos de colors, aquarel·les, pintures... Per acabar, fem un repàs. Recordeu quins elements gràfics ha de tenir un cartell publicitari? Una imatge impactant, el nom del producte amb lletra gran i cridanera, un missatge en forma d'eslògan, una paleta de colors harmoniosa i una composició equilibrada. Bé, no ens hem deixat res. Animeu-vos i feu el vostre cartell modernista i recordeu que podeu descarregar les il·lustracions des de l'enllaç que apareix a la descripció de YouTube d'aquest vídeo. Esperem que us hagi agradat la proposta. I per cert, si us animeu a fer el taller, podeu compartir la vostra experiència amb tots nosaltres a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies!